Així funcionen els drons per enxampar els grafiters que vandalitzen trens de Rodalies. Renfe ha posat en marxa l'enèsima mesura per mirar d'enxampar els grafiters que pinten els trens de Rodalies i provoquen desperfectes per valors de diversos milions d'euros cada any. Carai. Diu que els actes vandàlics han baixat, però han suposat un cost de 5 milions d'euros. A través de drons, la companyia intenta detectar els vàndals i alhora dispersar-los amb un sistema de llums que fan pampallugues. A veure, un moment, A veure, dues qüestions que no tinc clares i que la notícia no aclareix, O sigui, tu estàs pintant, els drons fan llumetes dissuasòries, Estàs pintant aquelles lletres que, per cert, sembla que els faci sempre el mateix, perquè sempre té la mateixa cal·ligrafia, aquelles lletres. Sempre són iguals, que sí? exactament. I de cop estàs pintant amb un passamuntanyes tapat allà com si fossis un ninja boig i et ve una mosca i et fa les llargues. Saps què vull dir? I això collona o com va? És que clar, no m'ha quedat clar. Una mica és així, però vist així és bastant ridícul. Llavors, l'altra història. Costaria molt, tecnològicament parlant, recobrir els trens amb una imprimació greixosa que fes patinar o escopís la pintura spray i tallés el rotllo pictòric? No ho sé, com si volguessis pintar un boli amb un boli i una cafetera d'acer inoxidable, que no hi ha manera. Doncs sí, doncs tens molta raó. Mira, tens molta raó, sí, jo senyor. per 4.900.000 euros ho investigo i pinto els vagons jo mateix, amb tu mateix, a les tardes, sí o no, Carles? Anem cada tarda Hòstia, i tant. i ja està.